Moltes gràcies per acompanyar-nos en l'edició d'enguany de la campanya d'intercanvis musicals que patrocina l'Institut Valencià de Cultura de la Generalitat Valenciana. L'Ajuntament de Castelló col·labora en esta campanya cedint-nos l'auditori, la qual cosa agraïm molt sincerament. A poc anem recuperant-nos de la pandèmia i per això, en l'edició d'enguany, ja torna a haver interacció entre les corals i els concerts d'intercanvi ja són compartits. Avui, el Cor Mix de Jubilats i Pensionistes compartirà escenari amb el Cor Cineròmine de Benigànim. Anem a veure a esta coral de la Vall d'Albaida, fundada l'any 2007. El Cor Cineròmine enceta la primera part del concert amb una peça del cançoner des la Sardonada. Este cançoner es conserva a la Biblioteca Estatal de Baviera a Múnich. Fou escrit per l'escrivà principal de la Capella Reial de Madrid, Claudio de la Sardonada. Al cançoner hi ha cançons polifòniques d'Espanya i Portugal, recopilades durant el segle XVII. Escoltem una de les 75 cançons que conté el cançoner, Seguidillas en eco. De tu vista celoso paso mi vida, de tu vista celoso paso mi vida, que me da mil enojos, enojos, ojos, enojos, ojos que a tantos miran, que a tantos miran. Miras poco y robas mil corazones, miras poco y robas mil corazones, y aunque más te retiras, retiras flechas de amores, flechas de amores. Ven, mira, ven, suspira, suspira, que me da mil enojos, enojos, ojos, enojos, ojos, que a tantos miran, que a tantos miran. A continuació, escoltarem una obra del compositor anglès del barroc Henry Purcell. Es tracta d'una obra composta per a l'entrada al Palau de Whitehall del rei Jacobo II i la seva esposa Maria. Escoltem Sound the Trumpet. Oh,
El compositor francès César Joffre nasqué a Lyon l'any 1901 i es va convertir en un dels protagonistes de la reactivació de la música coral a França en la segona meitat del segle XX. Anem a escoltar una divertida tarantela popular italiana harmonitzada per César Joffre, Gobbo Sopari. El lleó dorm esta nit. És una versió de la cançó africana Mbube, que significa lleó en zulú. El seu autor, Solomon Linda, la va enregistrar l'any 1939. Al llarg de la dècada de 1940, Mbube es va convertir en una cançó molt popular a Sud-àfrica. Escoltem una versió coral de El lleó dorm esta nit. Zimbabwe. Oh,
Beverly Ross en 1958. Fou gravada pel duo interracial Ronald and Ruby, però una posterior versió a càrrec del grup Jodette va ser la més versionosa i coneguda. La cançó va sorgir com una excusa quan Julius Dixon arribava tard a una sessió de composició musical i explicar a Beverly Ross que arribava tard perquè a la seva filla se li havia apegat un lollipop, una piuleta, en els cabells. A Ross li agradà com sonava la paraula i va gravar un projecte. Escoltem Lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Jesús Romo Raventós, La Habanera era una flor fou la primera en rebre el primer premi en el certamen internacional d'habaneres de Torrevieja. Este famós festival se celebra des l'any 1955. Des d'aleshores és una peça molt coneguda i que forma part del repertori d'Infinitat de Corals. El cor sinònime acabarà la seva intervenció individual amb La Habanera era una flor. Constante,
cor mig de jubilats i pensionistes. El cor mig començà la seva intervenció cantant la cançó que representa Israel i que fou guanyadora del Festival de la Cançó d'Eurovisió de l'any 1979. Encara que l'original es canta en hebreu, la nostra interpretació serà en valencià. El text és una lloança a totes les coses del nostre món que han tingut i tenen un relleu i una bellesa especial. Escoltem Aleluia de Kobi Ofar. Gràcia admirable és un himne cristià escrit pel clergue i poeta anglès John Newton. És una de les cançons més conegudes als països de parla anglesa. Escoltem Gràcia admirable. Celebrar Jesucristo.
és del cantant i escriptor valencià Paco Muñoz, nascut a València l'any 1939. La lletra és del poeta Lluís Guarner i la cançó forma part de l'àlbum D'una terra dins la mar, de l'any 1990. Escoltem la cançó de la marinera Fidel. Escoltarem un tema de Gianni Ferrio que va popularitzar el cantant Renato Carosone l'any 1957. Piccolissima Serenata. Lo potrei sposare
contento és una cançó composta pel cantautor argentí Palito Ortega. A Espanya va obtindre molta popularitat la versió interpretada per l'actriu i cantant malagueña Pepa Flores, Marisol. Escoltem Corazón Contento. Cantares és una famosa cançó de Joan Manuel Serrat, incluïda en el seu LP titulat Dedicado a Antonio Machado, Poeta, de l'any 1969. La lletra està composta per 3 estrofes d'Antonio Machado, seguides de 3 estrofes escrites pel mateix Serrat. A la interpretació de Cantares, el cor mixt tancarà la seva participació individual. Pasar haciendo camino.
A continuació, les dos corals interpretaran una cançó folclòrica tradicional de Jamaica. Es tracta d'una cançó de treball que cantaven els portuaris que treballaven de nit carregant els barcos plataners. El text explica com arriba la llum del dia, acaba el seu torn i volen aclarir comptes per poder anar-se'n a casa. La versió més coneguda d'esta cançó va ser llançada pel cantant estatunidenc Harry Belafonte en 1956. Ara anem a escoltar un arranjament coral del nostre director. Cantem Banana Boat Song. Ens despedim cantant la versió coral d'una peça popular magistralment arranjada pel mestre Antoni Pérez Moya, nascut en València l'any 1884 i que va morir en Barcelona l'any 1964. Escoltarem a l'Horta del meu pare. Esperem que hagin disfrutat del nostre concert. Moltes gràcies per vindre. Una rogería
in my